En aquell temps, Madrid començava a bullir i jo, Clara Campoamor Rodríguez, bullia amb ell. La ciutat era plena de vida, amb els carrers desperts, on es palpava la il·lusió d'iniciar un nou segle. L'any 1900, jo tenia 12 anys. Compartia amb els meus veïns i veïnes aquesta mescla de curiositat i esperança pel que ens poguera portar el futur. Però hauré de confessar que la meva alegria vestia de negre. 2 anys abans, mon pare havia mort. El seu sou de comptable ens havia permès tirar endavant a tota la família. Teníem una vida humil i no volíem res més. Però se'ns va morir. Tuberculosi. Jo només tenia 10 anys i no podia entendre res. Em recorde de menuda, amb els punys apretats, tancant les dents amb força i pensant: no hi ha dret, no hi ha dret. No sabia a qui dirigir les meues paraules. La meua ràbia per la mort del meu pare estimat, per haver de deixar l'escola i haver de començar a treballar per ajudar a dur uns duros a casa. No sabia jo en aquell moment com la necessitat em conduiria pels inescrutables camins de Déu al meu destí. Vaig començar treballant de modista i més tard de telefonista. Feines senzilles que em feien veure el tipus de feina al que les dones estàvem abocades. Treballs precaris que podien, per a les poques que treballàvem, servir d'ajuda a l'economia de casa. Com a telefonista vaig poder sentir el que és viure per donar veu als altres. Dones que en silenci posaven en contacte altres veus, que en silenci sabien que mai podrien optar a ocupar un càrrec de responsabilitat a la seva feina. Una veu dins de mi em deia que havia de fugir d'aquella precarietat. Així que em vaig preparar i guanyar una oposició com a administrativa al Ministeri d'Instrucció Pública. Aquella feina em va oferir la possibilitat de seguir estudiant i en 1924 em vaig llicenciar en Dret. Com a advocada, vaig poder conèixer un sistema judicial que, de nou, com a les telefonistes, ens privava de veu, sempre subordinades al marit o al jutge o al retor. I la veu interior seguia dient-me que les coses havien de canviar. Però el canvi havia de ser polític. Va ser en 1931, quan vaig ser elegida com a diputada del Partit Radical al Congrés. Les dones podien presentar-nos per ocupar càrrecs polítics, però no podien votar. Podien donar la veu a la gent que representàvem, però no tenien veu per expressar-nos políticament. Fins quan pretenien silenciar-nos? Fins quan ens volien sense veu ni vot?
la llavor del sufragi femení es va obrir pas. Com la llavor del roure va obrint pas la terra per trobar-se cara a cara amb la llum del sol. Una vida a contracorrent, fadrina, treballadora i lliure. Vaig sentir com una petita victòria personal i com una gran victòria social el guany del sufragi femení. Les dones van tenir un paper clau en les eleccions del 19 de novembre de 1933. Un paper que canviaria la nostra història. Eixe paper era un vot. Eixe paper era una veu. La que des d'aquell moment, en política, ens donaria una veu pròpia.